un vídeo y té una xicota presentació sobre el tema i ens explicarà amb més detalls el tema. Perfecte. Vull agrair-vos a tots la vostra assistència, al col·lectiu del blog Compromís, Polerga, a Adrià i a Joves PB per la seva col·laboració i a Ferran i a Joves Almogades per la seva ajuda i el seu suport. És d'agrair. Abans que tot, volia dir-vos que el tema del Sàhara Occidental no és un tema aliè a l'estat espanyol per diversos motius, perquè el Sàhara avui dia continua sent la província número 53 de l'estat espanyol, encara que els diferents governs espanyols hagin volgut desatendre's del tema, continua sent part d'Espanya. I la població que hi naix contínuament té dret, diguem-ne, a la nacionalitat. I és un tema que molts partits s'ho han fet ser, moltes organitzacions arreu de l'estat espanyol han agafat com a bandera i han volgut donar-li suport. En aquest cas, el col·lectiu de la Pobla Llarga va presentar fa un any una moció a favor del poble saharaui respecte al reconeixement de la República Saharaui i també van fer una sèrie d'actes que una d'elles era penjar la bandera saharaui al balcó de l'Ajuntament. Aquesta iniciativa la va portar el nostre regidor Daniel Carbonet i que sempre li ha preocupat la problemàtica del Sàhara i sempre l'ha tingut present i portava molt de temps, inclús sense estar dins del que és l'actual Ajuntament, puguin presentar una moció d'aquest estil. I sense més començaré a parlar del tema. El Sàhara Occidental es troba al nord d'Àfrica, o sigui, a l'Àfrica Occidental, i és una regió que limita al nord en el Marroc, a l'est i al sud en Algèria i Mauritània i a l'oest en l'oceà Atlàntic, a 70 quilòmetres exactament de les Illes Canàries. És una nació que va ser part d'Espanya fins 1975, província número 53. Què va passar al 75? Que Espanya va abandonar el territori al seu assalt. Ja prèviament, la ONU va demanar en els 60 la descolonització d'Àfrica, però el règim franquista es va negar i va dir que les colònies, tant Guinea Equatorial, o sigui, la Guinea Espanyola, i el Sàhara Espanyol, que era l'actual Sàhara Occidental, el Sàhara Occidental no podia tindre el dret al referèndum. En canvi, sí Guinea, que sí que li van donar la independència. Per quin motiu? Pel tema dels recursos, com sempre. Tot el que vos parli ara és tot relacionat amb els interessos econòmics de tercers països que estan implicats. El 75 va haver el que són els acords ja prèviament havien negociat Espanya, França, Estats Units, el Marroc i Mauritània el repart del Sàhara Occidental. Com quedaria este repart en els acords de Madrid? Meitat nord per al Marroc, meitat sud per a Mauritània i les aigües, la pesca, per a Espanya. Això va el principi de l'acord. El poble saharaui, que l'únic exèrcit que tenia en aquell moment era l'espanyol, que eren 200.000 soldats, no sabia del tema. Era una població principalment nòmada que convivia en la resta dels 300.000 habitants espanyols, en convivència vivien veïns, germans, no hi havia cap problema en aquest sentit, però que el poble saharaui no sabia que havia sigut venut. Quan va començar l'ocupació, havien arribat als acords que el Marroc ocuparia nord, Mauritània al sud. El poble saharaui tenia un moviment en aquell moment. El moviment no tenia tanta afiliació en un principi, que era el Front Polisario. Però conforme anava passant el conflicte, veient que sí que efectivament tenia raó el Front Polisario en avisar a la població de que Espanya s'havia venut
que tenien que agafar consciència de que o s'unien al Front Polisario o el tema o la problemàtica anava a ser molt greu i el Sahara tindria greus problemes. I aleshores es va produir el que és l'ocupació, es va iniciar l'ocupació. En l'ocupació el Marroc va entrar per el nord. Ha sigut l'ocupació més gran, diguem, bombardejos a la població civil, matances de tot tipus. A una població pràcticament civil, era totalment civil, no hi havia cap oposició a aquest exèrcit. Però ells continuaven matant a les persones innocents, no sabien utilitzar una arma i aleshores hi havia que reaccionar. Quina va ser la reacció? Que era el moviment del Front Polisario. El Front Polisario és un moviment nacionalista, socialista i anticolonialista en aquell moment, en la línia dels moviments que hi havia a Àfrica, a Àsia i a Amèrica Latina. Però era un moviment que fins a aquest moment estava perseguit per el franquisme. El franquisme el perseguia, evidentment, perquè no volia democràcia, volia la llibertat del poble i, evidentment, això és anar en contra del que pensava el franquisme. Aleshores, era un moviment que estava perseguit totalment. I va néixer concretament el 73. Però prèviament ja va haver un moviment pacifista, que era el moviment de liberació sahrawi. El moviment de liberació sahrawi va ser creat per Basiri, que era un periodista, i que opinava que el poble sahrawi tenia el dret, igual que la resta dels pobles del món, a ser lliure. Però per defensar aquestes idees també estava perseguit. De la placa de la presó perquè en 1970, en una manifestació pacífica en la capital administrativa del Sahara, de la INU, vora unes 500 persones, 400 persones que estaven manifestant per la llibertat del poble saharaui. Però què va fer la reacció del franquisme? Va enviar l'exèrcit. L'exèrcit va massacrar 73 saharauis, va matar-los i ahir se l'emportaren a Tenerife. I en Tenerife, en una presó, li pegaren un tir. Li pegaren un tir. Fins avui dia estem demanant, per exemple, que li donen el cos, igual que la resta de persones que han sigut assassinats pel franquisme, però que pugui, per almenys, la família enterrar-lo en la seva terra. El que teniu l'altre és l'UALI, que pertany al moviment Front Polisario. Front Polisario és una organització per la lliberació també, en continuació la de Basiri, que també defenia la llibertat del poble sahraui i també lluitava de forma pacífica fins que es va enterar en el 73 a través de la BBC, de la ràdio BBC, que estaven havent uns acords secrets. I en aquests acords ahir va agafar consciència de que el poble sahraui tenia que agafar la via militar davant del que anava a passar-li. I efectivament no estava equivocat. El Marroc en 200.000 soldats venia pel nord, 55.000 soldats pel sud de Mauritània i en el suport de França i Estats Units. I va començar la guerra. I en el 76, en els territoris alliberats, es va proclamar per primera vegada la República Saharaui. Era important la proclamació davant de lo que s'acostava, no? Davant de l'ocupació hi havia que declarar la república, perquè Espanya havia abandonat tot, el territori no estava en mans de ningú i havia que proclamar directament la República Àrab Saharaui Democràtica. La seva capital en l'Ayun. L'Ayun ara mateix està ocupat, per tant van crear una capital en els territoris alliberats que es diu Bir Lahlu, que és la capital provisional. La població és d'aproximadament mig milió. I els idiomes són l'àrab i el castellà. La bandera són 4 colors, com veieu, que és el negre, roig, blanc i verd. És una bandera, en un principi, s'havia fet en honor a la lluita dels palestins. En aquell moment teníem una bandera, però diguem que el Front Polisario va voler fer la bandera en record de la lluita que ja tenien altres amb els que nosaltres.
Al poc de reconèixer la República Àrab Sahrawi el 27 de febrer de 1976, el primer país que va reconèixer la República Sahrawi va ser Madagascar. A les poques hores, lligant de vida de la República, el primer país, Madagascar, va eixir i va donar el seu suport al poble sahrawi. Evidentment, a pocs dies també més països, sobretot de l'eix socialista, que van anar reconeguent la República en Àsia, en Àfrica i en Sud-amèrica i Centre-Amèrica. D'Europa, dos països en aquell moment, que eren l'Albània i l'antiga Iugoslàvia. La guerra va durar 17 anys aproximadament. Però en aquests anys va haver, com us havia dit, des del nord el Marroc, que venia a ocupar la part meitat nord i la part sud que l'ocuparia Mauritània. Aleshores, el Front Polisario va organitzar-se com una guerrilla i va lluitar contra els dos països. Va tindre que destinar prou forces a lo que és el tema de Mauritània. En Mauritània, la guerra va durar en ells 4 anys aproximadament. Però el Front Polisario la va plantejar de tal forma que va ofegar l'economia i l'exèrcit també en l'emboscada que va fer contra l'exèrcit maurità. De tal forma que Mauritània ja no podia més, va tindre que arribar a un acord amb nosaltres. En aquell moment el dictador que estava al servei de França se'n va anar a París perquè cada volta s'acostava més l'exèrcit sahrawi a la capital de Mauritània i el dictador se'n va anar. I aleshores van tindre que els mauritans van canviar de sistema. El canvi de sistema va ser i van canviar per un altre president, que és el que veieu ahir, i aquest home va arribar a uns acords en el Front Polisario, que era el reconeixement de la República Sahrawi, la eixida de l'exèrcit maurità de la meitat sud del Sahara. Aleshores ja canviava la guerra. Ja en un principi estava ficant-se mal la situació, malament, i després ja va canviar Aleshores, què va fer França i els Estats Units? Donar-li més suport al Marroc. Per què? Perquè veien que el Polisario anava a fer-se en el territori, que ahir podia produir-se una república efectivament democràtica i que no estaria a l'eix d'aquests països. Què és el que té el Sàhara Occidental tan important per a ells? Els fosfats. Els fosfats, el Sàhara té aproximadament 60-70% de la reserva mundial. Per tant, a cel obert, no hi ha que fer grans esforços per extraure els fosfats. I tenia una ubicació estratègica mundial. Per tant, no podia de cap forma ser un país i per tant ells això ho veien d'aquesta forma. En la lluita Algèria va donar suport als sahraus i Líbia també. I aquests països van ajudar al Front Polisario a continuar la lluita. Però era una ajuda molt reduïda davant del que França ja havia intervingut a la guerra i estava ajudant militarment inclús, perquè hi havia francesos en el seu moment havien sigut detinguts per l'exèrcit sahrawi i era un problema. Era un problema perquè inclús els francesos ja havien bombardejat el comboi en el que anava en aquell moment l'Ouali i l'havien assassinat els francesos. Per què? Perquè era l'única forma que tenien ells per a frenar a l'exèrcit sahrawi i l'havien assassinat. Va ser un cop molt dur per al poble sahrawi, però encara així continuaven la lluita. Van arribar els acords. Davant del Marroc no podia fer front a l'exèrcit sahrawi i va començar a fer una sèrie de murs, però de totes formes aquests murs no frenaven a la resistència sahrawi. I ja va intervenir la ONU i va arribar a uns acords que eren els acords en 1991. A canvi d'aquests acords de pau es faria un referèndum d'autodeterminació.
però els sahrauis van dir que sí, que estaven d'acord amb la pau, volien que s'arribaren d'una forma pacífica al resultat final, que és el que volien, que és el referèndum. El Marroc va acceptar totes les propostes que ficaren en la taula i va parar la guerra. Què va passar després del 91? Que el poble sahrauí, després de començar la guerra, va tenir que exiliar-se evidentment pels bombardejos i de més, va instal·lar bona part de la població en els territoris algerians, en Tindouf, i encara està allà els campaments de refugiats, avui dia. I una part es va quedar baix ocupació del Marroc. El Marroc va decidir no fer cas als acords, va violar sistemàticament els drets humans al Sàhara ocupat i es va negar totalment a continuar les negociacions pacífiques que ells mateixos havien firmat, havien acordat i fins avui dia no vol fer el referèndum perquè evidentment sap que va perdre-lo. Este és el mapa. En el mapa, en la línia, en aquesta part del Sàhara Occidental, vegeu, així està el Marroc, així està Algèria, que és Mauritània, i este és el Sàhara Occidental. Aquesta part que vegeu és la ocupada. Esta en rosa és, diguem, el Sàhara alliberat, que va alliberar l'exèrcit saharaui. I en la zona de Tindouf és on estan els campaments de refugiats saharauis, que Algèria va ajudar en aquest sentit a per almenys que tinguérem un lloc per refugiar-nos dels bombardejos del Marroc. I per almenys va ajudar en aquest sentit. I després la ONU, després dels acords, la ONU va ficar una organització que es diu MINURSO, que és la Missió de Nacions Unides per al Referèndum al Sàhara Occidental. La MINURSO, en un principi, el seu paper era fer el referèndum, fer un cens, fer el referèndum, que s'acabara el conflicte. I aquesta era la idea principal. Però no va ser així perquè el Marroc es va negar. I els punts, els quadres, els triangles blaus són on està la missió, on està la ONU i vigila, avui dia bàsicament vigila l'alto el foc. No fa més altres coses, ni tampoc això. Bàsicament estan allí, les Nacions Unides, els cascos blaus, i no fan altra cosa. Als territoris ocupats viuen vora 170.000 sahrauis. Però què passa allà? Viuen el dia a dia persecucions, detencions, assassinats, de tot tipus. És una població pacífica que a diari es manifesta pels seus drets bàsics, però que el Marroc no està disposat a permetre qualsevol manifestació de qualsevol tipus. Què fa el Marroc? Com vegeu ahir les fotos, perseguits, apallissa la gent, i aquest és el millor dels casos, perquè molta gent no sabem on està, aproximadament més de 3.000 persones no sabem on està. Molts després sabem, per les Nacions Unides, sabem que estaran en fosses comuns. I això és el que fa dia a dia les forces d'ocupació del Marroc. Maltractar a la població, assassinar i poc més. Que com vegeu són presos polítics que a partir evidentment dels que vegeu aquests dies que estan tots penant a Venezuela, que són presos polítics que tenen la nacionalitat espanyola i que per supost ni Felipe González ni Aznar van a dir que existeixen aquests presos. I existeixen, són molts, viuen en condicions molt precàries, tortures, i ells continuen la seva lluita pacífica. Aquests són els camps de refugiats sahrauis a Tindouf. Tindouf és una regió, una província que està al sud-oest d'Algèria. És un desert molt àrid que es diu Hamada
és un desert molt àrid i viuen aproximadament 200.000 sahrauis. Són condicions molt difícils perquè l'aigua no tenim accés directe a l'aigua, els aliments són la majoria gràcies a l'ajuda humanitària, que com així tenim a Maurici, que porta molts anys en el tema, ajudant al poble sahraui a través de l'associació de Manuel, i que ells que millor que ningú saben tot el que han passat. Condicions molt complicades en el que són els campaments de refugiats. En quant a sanitat no hi ha accés a res, perquè per una cosa senzilla una simple infecció, que si es tracta amb antibiòtics o no sigui, allí si tens una infecció te'n vas a l'altre món i poc més. No, són condicions molt complicades. En quant al tema d'estudis, també només tens opció fins a secundària i són condicions molt dures. Les que vegeu ara en Síria i demés, nosaltres els patim des de fa més de 40 anys. Els patim des de fa més de 40 anys. Quan ja han interessat al món ha mirat cap als campaments, però clar, com és un problema. I què va fer el Marroc, diguem, sobretot per a frenar la resistència sahraui? Va fer un mur. Va fer diversos murs realment al principi. El primer mur el va fer en aquesta zona que es diu Busdur, que és on estan sobretot els fosfats. Perquè ells només anaven a pels fosfats en principi, pel territori, evidentment, pels recursos. I després es van ajudar tant Aràbia Saudí com Israel i França en fer més murs per a detindre, per a impedir que la resistència sahraui pugui alliberar el territori. És un mur de més de 2.700 quilòmetres. És un mur que té més de 7 milions de mines antipersona. I per tant és un problema per a la població que viu als territoris alliberats, i tant als territoris alliberats com als ocupats. Per què? Perquè són un poble nòmada i per tant tens que desplaçar-te contínuament. Què passa? Que trobes les mines antipersona i tots els mesos o cada 2 o 3 mesos mor una persona, 2 persones, 4 persones per culpa de les mines. I això existeix. Però és un mur que no només té això, sinó que també té a l'altra part quasi 200.000 soldats. Per tant, és un problema. I no sols divideix el territori, sinó que divideix a famílies. Per què? Perquè tenim tant família en una part com en l'altra. Els territoris ocupats, com els territoris alliberats, com els campaments de refugiats. I volia dir-vos una sèrie de curiositats. Per exemple, Juan Carlos el Rei va estar a la Sahara Occidental allà pel 75. El 75 va anar a dir-li al poble sahraui que estaria tranquil, que el Sahara continuaria sent espanyol, que ells protegerien de l'ocupació de Mauritània i de l'ocupació del Marroc, que estarien tranquils. Quan ell sabia de sobre que estaven negociant en els marroquins, en els mauritans, en els francesos i en els americans la retirada d'Espanya i que anaven a deixar el poble sahraui a la seva sort. I ahir, com veieu, està allí en l'Ayun, se li va rebre, i res, al poc que se li va oblidar que era també rei del poble sahraui i va ajudar, i de fet va ajudar a Hassan II a mantenir aquesta ocupació. De fet, mai sentireu parlar del Sahara al rei Juan Carlos. L'altre qui és? Felipe González, com sabeu. Felipe González era del Partit Socialista i era en seu moment una persona teòricament que ajudava els pobles oprimits. Ell sabia del tema i deia sempre que el poble sahraui tenia el seu dret a ser lliure, que Espanya l'havia abandonat. I ahir, quan es va visitar els campaments de refugiats, es va dir obertament que les nostres reivindicacions eren justes, era una causa justa,
i que ell ajudaria en aquest sentit. Evidentment, quan va arribar al poder se'n va oblidar del poble saharaui i va ajudar de fet al Marroc. Va ajudar al Marroc i després en els anys doncs, li va regalar el rei del Marroc una mansió al costat del palau reial marroquí a Tànger. O sigui que estaven comprats molts. De fet, molts dels polítics d'avui dia estan comprats pel Marroc, tant del Partit Socialista com del Partit Popular. I poc més. Continuem en la mateixa situació més de 40 anys, esperem una solució que no arriba, perquè no volen ni la ONU, perquè pot fer molt més del que diu que vol fer, ni per part dels grans països. Tampoc volen perquè s'interessa la situació i poc més. Puc dir-vos ja de la problemàtica. Que es diu Hijos de las Nubes, fet per Longoria, directores Longoria, i que va participar també Javier Bardem. I em va agradar un tros del documental que us ho recomano i vaig a ficar-vos el vídeo que explica també molt bé la situació molt gràfica del problema del Sàhara. Durante siglos, los saharauis fueron tribus nómadas que vivían en el desierto del Sáhara. Se movían libremente por el desierto en busca de los mejores pastos y agua para sus rebaños de camellos y cabras. En 1885, en la Conferencia de Berlín, los europeos se repartieron el continente africano. Todos los países europeos recibieron su parte. España obtuvo el área conocida hoy como Sáhara Occidental. África fue dividida por fronteras improvisadas. Aquellos que una vez fueron nómadas libres, organizados en familias tribales, se vieron de pronto aprisionados por barreras artificiales y sometidos a una autoridad colonial. España, al igual que las demás potencias coloniales, empezó a explotar los recursos del territorio. En 1963, España descubrió la mayor reserva mundial de fosfatos en la colonia, lo que transformó la tierra y el futuro de los saharauis para siempre. Durante décadas, los saharauis coexistieron pacíficamente con los colonos españoles, pero en los años 70 se desarrolló en toda África un movimiento nacionalista. Los saharauis empezaron a sentir que el Sáhara Occidental era su tierra, su nación. La ONU estaba por entonces inmersa en el proceso de descolonización de toda África. España fue presionada para abandonar el Sáhara Occidental y empezó a negociar la independencia con los saharauis, pero el rey de Marruecos, Hassan II, reivindicó que este territorio era y siempre había sido parte de Marruecos. Estados Unidos y Francia presionaron a una débil España para que evitara una guerra con Marruecos por un territorio que iba a abandonar de todos modos. El Sáhara Occidental era solo un peón más en el juego de ajedrez mundial entre Estados Unidos y la Unión Soviética. Era la Guerra Fría. Argelia, aliado directo de Rusia, armó al Polisario. Estados Unidos y Francia armaron a Marruecos. Tras años de conflicto armado, el ejército marroquí no conseguía derrotar a las guerrillas del Polisario. En 1981, Marruecos empezó a construir, con el respaldo de Estados Unidos y Francia, un gran muro defensivo de 2.500 kilómetros dividiendo el Sáhara. Cuando terminó la Guerra Fría, los americanos decidieron que esta guerra debía terminar. En 1991, ambos bandos aprobaron un plan de paz preparado por Naciones Unidas con una única condición:
que se celebrase un referéndum en el que los saharauis decidiesen el futuro del Sáhara Occidental. A día de hoy, Marruecos todavía no ha permitido que se celebre el referéndum acordado con la ONU. Durante 20 años, Estados Unidos y Francia han apoyado en la ONU a su aliado, Marruecos, para evitar que se lleve a cabo el Plan de Paz. Esto ha dado lugar al status quo. La mitad de los saharauis esperan una solución en los campos de refugiados en Argelia, mientras la otra mitad permanece bajo la ocupación marroquí en el Sáhara Occidental.